Hola, molt bona vesprada. Si estem dimecres, un dia més, en el test de magazine a Telesafor i avui recuperem este escenari habitual que sol ser en este temps de magazine, com és l'hotel RH Bairen de la platja de Gandia. Avui anem a dedicar el programa a parlar de ASAEM Salut Mental, una associació que reuneix a un equip de professionals també per a que els usuaris i les famílies tinguin la millor atenció possible. Anem a parlar de ASAEM Salut Mental perquè venim de la celebració de diverses activitats, però per davant tenim la gala, que és el sopar benèfic a favor de ASAEM Salut Mental, i també ese futur pròxim que us va a parlar de literatura, de tallers i, com no, nous punts d'atenció per a millorar aquest servei que es presta als usuaris d'ASAEM Salut Mental. Així és que els proposem aquesta qüestió, s'han de posar còmodes a casa perquè arranca de nou el magazine a Telesafor. Ja estem preparats, anem a centrar el programa d'avui a parlar d'ASAEM Salut Mental. Anem a fer-ho des de diferents fronts, perquè anem a parlar amb la persona, el psicòleg responsable, també treballadora social i la tècnica d'inserció laboral del CRIS. Però la primera part anem a centrar-nos a parlar amb el seu president, el president de ASAEM Salut Mental, José Vázquez. José, bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, anem a parlar de diverses qüestions i també t'acompanya en aquesta primera part del programa Rubén Femenia, que és el psicòleg del CRIS. Rubén. Hola, molt bona vesprada. Bueno, anem a parlar perquè una de les qüestions que ens ocuparà ara, i d'això Rubén Femenia ens donarà totes les dades, és a parlar de biblioteques humanes. Què és? Doncs bé, en uns minutets anem a esbrinar-ho i a veure exactament l'espot, ese mini reportatge que es parla de biblioteques humanes. Però també hem de parlar del pròxim dissabte, dia 26, aquesta cita anual amb una gala sopar que no sé si ja està tot preparat. Bueno, pues ya ultimant detalls i bueno, un poc la, com bé dius, és la gala anual que fem, encara que este any és un poc especial perquè ja vam fer una en el mes de febrer, perquè vam tindre que anul·lar la de l'any anterior per les pluges, i bueno, un poc per donar-li un altre aire, pues hem decidit canviar de ubicació. Este any, en lloc de fer-ho en l'Hotel Safari, anem a fer-ho en el Tu and Me, en el Hotel Tu and Me, i bueno, esperem que la gent li agrade, que pensem que, no sé, té millor accés i bueno, també és per donar-li un altre aire i anar canviant un poquet. Recordem quin és l'objectiu d'aquesta gala, sobretot una gala solidària, que és recaptar diners. No sé si ja està tancat, estan ja totes les cadires, per d'alguna manera, ocupades, o la gent encara té possibilitat, estem ara dimecres, per al pròxim dissabte, encara poden, i quines són les vies per a fer-ho? Bueno, les entrades o els tíquets es poden adquirir pràcticament fins al dia abans, inclús el mateix dia, sempre quan, per lo menos, n'hi ha alguna reserva, no? De saber quanta gent. Sí que necessitem saber, per lo menos el dia d'abans, més o menys quanta gent va haver, encara que sempre fem una previsió d'uns poques més, perquè a última hora sempre ens apareix algú. Es poden adquirir al CRIS Centre Dia a la Safor i a on tenim la nostra seu, en la plaça de les Xocolateres, en l'edifici Joan Climent. També es poden adquirir allà. Són 25 euros el preu. I bueno, per a lo que són usuaris i socis de usuaris socis d'ASAEM, 15 euros. Perquè, clar, Rubén, estem parlant de jo he dit abans, tots els professionals que treballeu, tu com a psicòleg, en el ASAEM Salut Mental en general o en el CRIS, Centre de Rehabilitació i Inserció Social en concret. Ese moment de la gala és un moment d'estar còmodes, de disfrutar, sense oblidar aquesta vessant solidària, però es tracta de passar-ho bé, no? Sí, tinguem en compte que la gala porta ja molts anys, és una tradició per a nosaltres i el que intenta sempre és, pues, aglutinar a totes les persones que estan un poc sensibilitzades en salut mental i, bueno, pues, sobretot el que has dit tu, no? De gaudir d'eixa nit, de juntar-nos tots, i jo crec que és una bona oportunitat, i des d'ací animem a totes les persones que estan escoltant-nos a que vinguin al sopar, que s'ho passaran molt bé. Veritat és que és un nou escenari com és el tu amb mi. Deia jo que anàvem a parlar en aquest programa d'ASAEM Salut Mental, anem a parlar des de teatre, literatura, tallers, sobretot aquesta atenció, aquest servei, que hi ha novetats, ja després Olga i Cristina ens comentaran en la segona part de què estem parlant.
Quan parlem de teatre, parlem del teatre que s'ha fet este passat cap de setmana, que jo suposo que estava previst, era l'expectativa, que ha sigut tot un èxit i és també una manera de recaptar diners, no? per a millorar l'atenció que presteu en la salut mental. Sí, bueno, és una idea que ja comencem a pegar-li voltes l'any passat. L'any passat vam tindre la sort de comptar en la col·laboració de Xavi Castillo, també vam fer en el Teatre Serrano, amb molt d'èxit, més inclús que esta volta, no? També és més conegut, és normal, però que sí que pensem que és una bona idea lo de fer, bueno, un acte que té aquesta vessant benèfica, però al mateix temps també aquesta vessant cultural, que és un poc de lo que és el nostre àmbit, diguem, d'actuació, però que, bueno, pensem que és una forma de que s'apropi gent a l'associació, a conèixer a SAEM, que en principi no té ninguna vinculació, possiblement no tinga a lo millor ninguna persona que tinga malaltia mental, però, bueno, està bé saber que n'hi ha una associació en la SAFOR que es dedica a això, que si alguna volta necessiten la nostra ajuda, pues saber on estem, qui som, i pensem que és una bona forma de donar-nos a conèixer. Clar, és aquest missatge a través del teatre, que és una manera divertida també de sí. Parlàvem de diversió, en esa gala tornem a parlar d'un moment d'esplai, no? A través del teatre, i també la fotografia està present en el... Perdona, més, Dani, va estar molt bé, vam omplir el teatre, la veritat és que des d'ací pues, aprofitem també per a donar les gràcies al trio Faraona, que ho va fer de forma solidària l'espectacle, i bueno, pues, des d'ací aprofitem per agrair-lo, segur. La veritat és que dona gust, no?, comptar amb ajuda, no?, el ser recolzament, el suport a la salut mental, en aquest cas de la mà del teatre. I el que deia, i també fotografia, perquè parlar de la salut mental sempre últimament és sempre parlar també de fotografia en aquesta exposició que ha estat durant tota la setmana passada en el centre comercial La Vital. Comenteu-nos de què ha tractat aquesta mostra fotogràfica. Bueno, l'exposició fotogràfica és una exposició que ja portem un temps movent per diversos punts del SAFOR. És l'exposició Integrados de Juanjo Todolí, i que, bueno, ja es va presentar fa vora 2 anys, crec, pot ser, fa 2 anys la vam inaugurar en el centre, en el Cris i el Centre Dia de la SAFOR, però, bueno, ha estat en diferents pobles, ha estat en Piles, ha estat en Ròtova, l'han mogut en diferents punts de la SAFOR, i, bueno, creiem interessant donar-li, en Gandia ja ha estat exposada en diversos llocs, però, bueno, una volta més recordar, no?, que tenim ahir l'exposició. La veritat és que d'ahir ens van sorgint idees, no?, inclús ara estàvem plantejant-nos la possibilitat de crear un taller. De fet, Juan José Todolí s'ha oferit a col·laborar amb nosaltres per a fer un taller de fotografia en el centre, i possiblement la segona part d'Integrados estiga feta per els propis usuaris. Crec que és una bona idea, i bueno, és un tema que anem a plantejar-nos de cara a aquest any que ve. O sigui que això pot durar encara més de sí, no? Sí, perquè en aquest cas ell ser fent de models, diguem, el professional era Juan José Todolí, però bueno, crec que seria una bona idea que hi haguera una exposició un poc dirigida per ell, que és el que sap i és l'expert, però bueno, per als propis usuaris, que no foren només models, sinó que foren també els propis fotògrafs, no? Podria ser algo interessant. Sí, de ben segur que en Juanjo Todolí els fronts que es poden obrir són infinits. Sí, no, la veritat és que és un fotògraf molt reconegut ja, vull dir, coneguem la seva trajectòria i la seva professionalitat, i bueno, és, pues mira, un col·laborador més que tenim en l'associació, que tenim la gran sort de comptar en ell, i bueno, esperem que la col·laboració no quede només en l'exposició, que estem contentíssims en ella, però bueno, ens agrada veure que la gent sempre va un poc més allà, no? Sí. La veritat és que la família va augmentant-se. Parlàvem, anem a tancar aquesta primera part d'este magazine dedicat a la salut mental. Jo deia al principi, biblioteques humanes, què és això? Abans de que es donin aquests detalls, heu preparat un vídeo que, si vos sembla, anem a veure. Molt bé, Dani. Biblioteques humanes, per obrir la porta i anar pues, parlant de què és aquesta part important de la salut mental. Biblioteques humanes. Está bien poder hablar con alguien que está viviendo eso y no que te lo cuenten un doctor o algún profesor o alguien que ha estado con gente así. Es muy valioso. Me ha ayudado a luchar contra el estigma que hay en
relacionado con la salud mental me han servido para sentir que soy útil en la vida y que soy útil para la sociedad. Pues ha sido una experiencia inolvidable porque me ha ayudado a relacionarme con la gente. Contar cómo soy yo, ver que otras personas me entienden. Escuchar la experiencia de primera mano pues ayuda a romper un poco los estigmas y hablar con gente y ver que puedes tener una conversación completamente normal, pues eso ayudaría a que puedas tratarlo. Es que en el fondo no les limita para nada, si las únicas limitaciones son las que la gente les acaba poniendo a ellos. Para desmitificar cosas y conceptos que la gente da por hechas y cosas que todo el mundo entra por prejuicios directamente y que aquí se pueden fácilmente con una simple conversación pues quitar de nuestra mente y cambiar algo totalmente distinto. La sociedad es injusta en general, pero claro, obviamente todo el mundo tiene miedo a lo que desconoce y por ello es muy importante pues este tipo de jornadas, ¿no? Para que todos lo conozcamos y poco a poco se empiece a normalizar todo aquello que no está en la imagen general que tenemos del mundo. Me ha servido para ser libre y percibir que soy libre. Ahí estava ese vídeo, Biblioteques Humanes, Rubén, comenta'ns de què es tracta i com ha sorgit aquesta idea. Bueno, les Biblioteques Humanes són un projecte de sensibilització, de lluita contra l'estigma, de visualització del que suposa el patir una malaltia mental i es tracta, més o menys, per a que tot el món ho entenga, de tindre unes xerrades, com podríem tindre qualsevol de nosaltres, amb persones expertes en salut mental, que en este cas són les persones que pateixen una malaltia mental. Aleshores, el que fem és anar als instituts, col·legis, centres de formació professional, inclús hem estat en la policia local i el que tractem un poquet és que la gent tingui aquestes converses en primera persona, són testimonials, on les persones expertes en salut mental compten les seues vivències i jo crec que arriba molt més perquè se crea una empatia entre l'interlocutor i la persona que està escoltant i bueno, pues són una forma molt potent d'arribar a la gent i de lluitar contra aquest estigma, contra certes etiquetes que puguen tenir envers a les persones que pateixen una malaltia mental. Tornem a parlar de trencar estereotips, que precisament és l'esperit, hem de fer referència a aquest espai en la ràdio, este grup mediàtic, en Ràdio Gandia Ser, en el Hoy por Hoy, en el Test de Magazín, cada dos dilluns, ahí esteu Marina Vallès, trencant estereotips en Mentalmente Hablando. Es manté la mateixa línia i cal continuar, no?, treballant en aquesta línia de trencar estereotips, sí, el que fa la malaltia mental. A veure, un dels símptomes més importants que té la malaltia mental és l'aïllament i moltes vegades l'aïllament ve desgraciadament per els estereotips que té la societat, per els prejudicis, per aquest estigma, aleshores és necessari continuar treballant en aquesta línia i tant plataformes com són Ràdio Gandia en este cas, el que estem fent així avui o aquest projecte de Biblioteques Humanes es donen la possibilitat de lluitar directament i d'una forma molt potent contra l'estigma i per això pensem que és important. A més, les biblioteques humanes tenen el caràcter de prevenció també, perquè moltes vegades es dirigim a una població entre 16, 18, 20 i poquets anys, aleshores és quan comencen a aparèixer els primers símptomes moltes vegades de la malaltia, aleshores el que fem és donar molt d'hincapié en el tema de demanar ajuda, de no callar, de buscar sempre algú que puga en ixe cas tirar-te una maneta i bueno, el que intenta posar sobretot la lluita contra l'estigma, però també la prevenció. He vist este vídeo, Biblioteques Humanes, jo no sé si dins en aquesta línia de treball està el camp obert a nous productes audiovisuals? Sí, sempre, a veure, nosaltres sempre intentem anar un poc més enllà, aleshores sí, claro. Sí que, a veure, sí que en aquest sentit portem ja també un temps intentant des del centre, en els nostres usuaris, treballant un poc el tema audiovisual, de fet, doncs bueno, en el nostre canal de YouTube es pot veure alguns documentals que hem fet
un poc a nivell amateur, molt amateur, evidentment, però que bueno, crec que són interessants de veure. Van fer uno fa l'any passat, crec que va ser, que anava sobre un poc la història del nostre equip de futbol, no?, que tenim allà en el centre, no?, i perquè bueno, és un projecte que duia quasi 10 anys, no?, i participen en una lliga i tot això, no? I entonces van fer com un xicot de documental de mitja horeta o aixina, on es parlava des de l'inici d'eix equip tal, justament crec que aquest any havien guanyat la lligueta, aixa que juguen ells i tal, no? I entonces n'hi ha algun document aixina que és interessant. De fet, este vídeo va eixir d'un reportatge que van fer precisament per lo de les biblioteques humanes, on es veu molt clarament també la gent que participa com li canvia la perspectiva després de passar per una conversa d'aquest tipus. I de fet, bueno, són xicotets talls, no?, en els que la gent pues, precisament manifesta això, no?, de dir que a voltes no esperava trobar-se lo que s'ha trobat, no?, i com li canvia un poc la perspectiva a l'hora de parlar, sobretot d'aquesta normalització, no?, que a voltes pareix que sigui una paraula teòrica, no?, però que quan parlen en una persona que té una malaltia mental, sorprèn, inclús que se sorprengui, no?, de dir, és una persona normal, dic, home, clar, que és una persona normal, té una malaltia, però, bueno, pots conversar amb ell i t'explica les seues coses, vull dir, no hi ha cap problema. Vale, posem el punt i seguit, si vos sembla, perquè comentava abans, Olga Mengual, Cristina Guijarro, estan ahí esperant per a portar-nos també... que també es trenquen estereotips a través de la literatura, i en aquest cas la Colla de Nelson és un bon exemple, que ja vam parlar, però n'hi ha que fer moltes coses, aquest taller de sabons. Per tant, punt i seguit, així és que per la vostra part, José Vázquez, com a president de SAEM, i Rubén Femenia, psicòleg del CRIS, moltes gràcies per acompanyar-nos, i seguim parlant així del CRIS, de SAEM, Salut Mental, perquè hi ha molts fronts oberts. Seguim parlant de SAEM Salut Mental, així veuen. És una de les mostres dels sabons que preparen en SAEM Salut Mental en el seu taller. La veritat és que tenim així una bona representació, exhibició d'aixòs sabons. I parlem d'aquesta qüestió de la Colla de Nelson, d'aquest llibre que la veritat és que està donant molts bons resultats a la família de SAEM Salut Mental i també de la millora de l'ampliació de l'atenció als usuaris de SAEM Salut Mental. I ho fem a les persones que ens acompanyen. Ella és Cristina Guijarro, que és tècnica d'inserció laboral del CRIS. Cristina, bona vesprada. Bona vesprada. I també ens acompanya Olga Mengual, que és treballadora social de SAEM. Olga, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, comentava jo, ara parlem dels sabons, que d'això es dona tots els detalls, Cristina, però anem a recordar, ja hem parlat en alguna que altra ocasió, temps enrere, de la Colla de Nelson. Anem a recordar, Olga, de què estem parlant, d'aquest llibre, que la veritat és que està en aquesta línia de trencar estereotips de la manera més divertida i més formativa i educativa possible, com és la Colla de Nelson, que continua tot el seguit de presentacions, no?, la Colla de Nelson. Sí, que, per cert, portes a il·lustrat una de les il·lustracions, no?, sí, que és, anem a recordar-ho, que és obra de José Figueres amb il·lustracions d'Aitana Carrasco, com és aquest exemple. Pues satisfets, no? Sí, molt satisfets. El dia 8 d'octubre va haver una presentació en València, en la llibreria Fancet, i va estar també José Figueres i Aitana Carrasco presentant el llibre, i el dia 19, en la Vital, també va haver una altra presentació de la Colla de Nelson, i que hi va vindre José Figueres. I se va fer un contacontes, sí. Contacontes, que està en la línia de com, recordem com va sorgir este Colla projecte. De Nelson, aquest projecte, i que ara després acabem dient que la idea és obrir i ampliar el camí en una possible editorial, però recordem com va sorgir i en quin objectiu la Colla de Nelson. L'objectiu és treballar, tindre una ferramenta per a poder treballar en xiquets de 3 a 7 anys el que és els problemes de salut mental i la prevenció, sobretot la prevenció i, a més, l'acceptació a la diversitat. Es va fer en el seu moment, es va fer un concurs, va guanyar la Colla de Nelson i a partir d'ahir ha sigut tot el treball per a poder-lo editar, per a poder-lo il·lustrar i per a poder-li donar vamos, tota la eixida que... Perquè esteu en converses, no sé si es pot dir alguna cosa, en converses una possible editorial, sí, que això seria ja obrir la porta gran, no?, a la Colla de Nelson. Sí, sí, perquè ha costat molt, tingueren que fer un vercami per a poder fer la primera tirà i ara sí que estem en conversacions en bromera.
pero a veure si ens edita en el conte i entonces ahí seria a lo grande. Ah, esperem, segurament que sí que, perquè superés la clara de Nelson, ja sabem, salut mental. Mostrava jo, aquests, així dient, sabonets, este és un exemple, així damunt la taula tenim diversos exemples de tot el que es treballa en el taller de sabons, Cristina, que la veritat és que això ja és un emblema, no? Els sabons de ASAM Salut Mental, i tot això és a través del taller, dedicat expressament a això. Sí, a veure, és un taller de prelaboral on pues, l'objectiu és apropar als nostres usuaris a lo que seria una possible inserció laboral i pues, treballem tota una sèrie d'habilitats necessàries avui en dia per a poder-se desenvolupar en un treball a través de lo que són els sabors artesanals, que la veritat és que fins ara estan tinguent molt d'èxit. Tenim ja fins a 17 classes de sabons diferents, de manzanilla, de lavanda, de cafè, de xocolata, en fi, tota una varietat, i que la veritat és que està tinguent molt bona acceptació perquè bueno, ho hem estat experimentant en bodes, en batejos i tal, i la veritat és que està tinguent... Jo estic mostrant així, per exemple, així està en una presentació immillorable, que la veritat és que, com a detallet, és perfecte, no? Sí, la veritat és que sí, i damunt bueno, estan col·laborant en l'associació, que també ja és un altre punt a favor. Perquè, Cristina, estem parlant de bueno, tu eres tècnica d'inserció laboral, estem parlant de persones amb alguna afecció de malaltia mental, és important, per allò del que comentàvem abans en José i en Rubén, de trencar estereotips, no només que posen barreres socials, sinó també i sobretot laborals. I així en este taller demostreu que valen com qualsevol altra persona per dedicar un temps a un treball i fer-ho perfecte. Exacte, aquesta és la idea, sí. Són persones que tenen, bueno, que poden tindre una inserció laboral totalment normalitzada, igual que una altra persona. O sigui que... I una cosa, a banda d'aquests tallers de sabons, treballen, però també és passar-ho bé, no? Compartir. Una responsabilitat que és important, no? Donar-los una responsabilitat i que sàpiguen complir-la. Per supost. A més, ho passen superbé fent aquest tipus de taller, no? I sobretot quan innovem, perquè estem sempre intentant innovar, no? en distintes classes de sabors. Bueno, ja t'he dit que en tenim 17 en l'actualitat, però estem ahí continuant treballant per tindre més varietat, i la veritat és que a ells els il·lusiona cada vegada que intentem posar en pràctica un altre tipus de sabó. I una cosa, la qüestió pràctica, el que interessa, si alguna de les persones que està veient-nos, escoltant-nos ara mateixa, diu, doncs bé, doncs jo vaig a casar-me o jo vaig a celebrar qualsevol esdeveniment, doncs mira, una bona idea, el sabonet, és acostar-se al CRIS, a Saem Salut Mental, buscar-vos per les xarxes socials, és fàcil, no?, contactar amb vosaltres. Sí, bueno, les xarxes socials tenim tota la informació que cal per saber, i estem, doncs, això, en el CRIS, en el carrer Jaume II, allí tenim, doncs, tota la varietat de sabons, poden vindre tant preguntant per mi com per la meva companya Olga, i els atendrem encantats i de poder-los demostrar els nostres sabons. Sabons artesanals, que quede ben clar. Sí, totalment artesanals. Perfecte. Recuperem, dèiem, anem a rematar esta xerradeta al voltant de la salut mental, parlant de l'atenció, que és important, no?, als malalts, usuaris de la salut mental, gent afectada per malalties mental, però també als familiars, que és important. Sí. Està la seu en Gandia, però ho ha ampliat amb punts d'atenció en Oliva i Tavernes. El dilluns estem en Tavernes i el divendres estem en Gandia, en Oliva. Donant l'atenció que estem donant en Gandia els dimecres. I ahir tractem igual als usuaris com als familiars. I són les persones que a dia d'avui no tenen ningú recurs o no tenen ningú... estan en la primera fase del problema de salut mental. Entonces estan un poc perduts i des d'allí li donem l'orientació, l'assessorament, l'acompanyament, igual a ells com a les famílies. Clar, perquè anava a preguntar-te precisament per aquest protocol d'atenció. Ahir, per exemple, un primer contacte, es manté una conversa per veure quin punt, o després ja va derivant-se, depèn a uns professionals o d'altres? Sí. Normalment el que passa és que el familiar és el que ve demanant ajuda i ens conta què és el que passa. I comencem, intentem treballar primerament en l'usuari, però si no es pot en el familiar, i veiem
que és el que necessita, si necessita un acompanyament al psiquiatre, si en aquest moment no té ni siquiera psiquiatre, sinó que necessita que el valoren. Entonces el derivem al metge de capçalera, fem l'acompanyament, després li donen cita en el psiquiatre, i així a tot, i a nivell social també, si necessiten de recursos socials, pues bueno, a tot. Per tant, teniu atenció en Gandia, Oliva i Tavernes, sí. No? No sé si es podria ampliar de moment. De moment és que estem en la seu, està la psicòloga i jo com a treballadora social. I clar, de moment estem tinguent molta acollida i no podem ampliar. Donar abasto per a més. Sí que ens agradaria perquè sí. La Safor és molt gran, però a dia d'avui sols podem atendre aquests 3 dies. Perfecte, ampliació. Oliva i Tavernes, en aquests punts d'atenció. Molt bé, Olga Mengual, Cristina Guijarro, moltes gràcies per completar este programa que volem dedicar a Saem Salut Mental. De cara, recordem, a aquest pròxim dissabte, dia 26, que està aquesta gala solidària amb tota la família de Saem Salut Mental, que tindrà lloc en un escenari nou en guany, com és el Tu amb mi, així en la platja de Gandia. Recorden que encara poden adquirir els seus tíquets per anar a sopar, disfrutar i compartir amb Saem Salut Mental tot aquest treball que hem volgut fer aquest repàs avui. Moltes gràcies. Gràcies. Fins la pròxima. A vosaltres. I per aquesta part, no res més. Gràcies per la seva atenció, gràcies per la seva companyia un dia més. I ara ens deixem, anem a completar, ja sabem, perquè cada dimecres tenim el nostre col·laborador, Toni Orengo, que ens parla d'aquesta natura propera que tenim així, al nostre territori. Així és que, Toni Orengo, i per aquesta part, demà ens veiem així, en el magazín de Telesafor. Avui parlarem del fenoll, de nom científic Phoeniculum vulgare. És una planteta, pot arribar fins a 2 metres d'alçada, és molt comuna per al nostre territori, abunda moltíssim en bancals abandonats, però sobretot vores de carreteres i de camins agrícoles, i inclús pistes forestals. Per ara, en la tardor, fins i tot a principis d'hivern, s'espiga, i la planta que prèviament havia florit, una floreta de color groc, va canviant d'aquestes floretes a el que són les seues llavoretes. Són molt semblants a l'anís, és una planta germana de l'anís, i té un tast pues, pràcticament igual que el de l'anís. Ja dic, que és una planta que simplement uno va passejant per la muntanya, està fent excursionisme, se'n passa els granets a la boca i això ja li alegra el dia. Però a més és una planta de medicinal de primer ordre. És una planta que s'utilitza sobretot les llavoretes, s'utilitzen de manera popular per a donar sabor als menjars i per a facilitar la seva digestió, sobretot menjars pesats com faves saxades, caragols especiats, que són difícils de digerir, doncs tradicionalment s'han posat unes llavoretes que a més de donar-li un sabor agradós, ajuden a fer la digestió d'aixòs menjars que poden ser pesats. Però a més són plantes o són llavors que les podem utilitzar en decuit o en infusió per a, sobretot, millorar les digestions i sobretot aquelles digestions que poden comportar acumulació de gasos intestinals. Però és una planta que es diu carminativa, que és això que, diguem-ne, que col·labora en l'eliminació o que no es produïsquen els gasos, per dir-ho d'alguna manera. A més, és una planta que per a les mares que han tingut un xiquet es va molt bé, perquè és una planta galactògena. És una planta que presa pues, això, en infusió, ajuda a la secreció de llet de les mares que estan donant pit als seus fills, que és el que s'hauria de promocionar, que la substitució dels clàssics biberons per l'alletament natural. I aquesta planta, pues, diguem-ne que ajudaria en aquesta tasca. A més, és una planta que aquelles persones que han tingut xiquets menuts i que sabem que els primers mesos tenen còlics, tenen mals de panxa molt forts, i es comprem unes llavoretes de la farmàcia i normalment el component principal d'aquestes llavoretes o aquestes infusions que es venen a la farmàcia és el fenoll. Si volem no anar a la farmàcia, podem simplement eixir al camp estos mesos d'octubre, novembre, fins i tot en desembre, agafar bona, ja dic que és una planta abundantíssima i que té una quantitat immensa de llavoretes per tots els seus costats. Simplement hauríem de vindre i anar agafant llavors per ací per allà, deixar-les assecar i conservar-les en pots hermètics per al seu ús. Aquesta planta, a més, allà a mitjans de novembre, finals de novembre, comença a brotar per baix un bulbet, una cebeta,
que la podem gastar també com a verdura silvestre i la podem barrejar en altres verdures que podem collir o la podem afegir a les ensalades, a les sopes, als gazpachos o a qualsevol tipus de verdura bullida que puguem, i aquesta planta, diguem, ajuda a la digestió, a més donar-li un gustet anisaet molt, molt agradós. Per això convidem, per això quan tisquem al camp segur que la veiem i que anem arreplegant-la i la conservem a casa com a planta medicinal que és.